vol petit, també cantaré jo amb l'espurna de la història. I abans Santa Pas Valer. Els músics no són els bufons de la cort, sinó el més preuat tresor per viure des de les cançons de bressol fins a les històries d'amor o de lluita. Avui fem un clam pels músics i pels mitjans. La llengua uneix els països catalans, igual que les cançons, i per tant aquest és el dibuix del país. En primer lloc, voldríem aclarir que ahir, més que el dia de la remuntada, va ser 8 de març. Després, volem agrair a l'equip de la crítica el reconeixement de la nostra tasca musical més enllà del fet de ser dones. Ara és el moment del Premi Enderroc de la Crítica, el millor disc de pop rock, que és per... Jo competeixo Manel! No ens passarà sempre, sabem que no ens ha passat sempre. Estem molt contents, estem molt orgullosos. Ara ja fa quasi un any que va sortir i l'hem estat cantant durant molts mesos i les cançons ens segueixen agradant molt i estem també molt contents que hagi agradat. Per altra banda, i agraïm molt el premi, agraïm moltíssim també a la gent que ens ha vingut a veure durant aquests mesos. Hem recollit uns quants premis aquest any, però els que venen de casa són els que més et deixen tocat. I volíem dir que les bandes que tenen alguna cosa a dir dins de l'escena, doncs les ha de recolzar des del quilòmetre zero. I aquest quilòmetre zero nosaltres hem comptat sempre amb el recolzament de l'Enderroc i d'ICAT FM. Jo només conec lleons i camells. I el Premi Enderroc per votació popular, el millor videoclip és per Barcelona s'il·lumina, de Buhos. Estem molt, molt agraïts, molt feliços pel premi i donar també les gràcies a la gent de Música Global, d'Èxits Manejament, per ser tan macos i fer-nos sentir tan a gust treballant amb ells, que segur que estan per aquí avui. I res més, l'aplaudiment no és per nosaltres, és pel Jordi del Temple i l'Ivan Molero, que són els artistes que van fer aquest vídeo. I el Premi Enderroc a la millor cançó de pop-rock és per... Ara, de Doctor Prats. Nosaltres som un grup molt jove. D'aquí un mes farà només 2 anys que vam fer el nostre primer concert i aquest és el nostre primer premi. La veritat que estem molt, molt contents de rebre. Moltes gràcies. I el Premi Enderroc al millor disc de pop-rock és per... Youponi d'Oques Grasses. També voldríem agrair d'una manera molt, molt, molt sincera a tota la gent que potser no ens ha votat, però que no sap ben bé com va decidir un dia compartir la seva vida amb la nostra música i amb les nostres cançons, que aquest jo creiem que és el millor premi que es pot rebre mai. I el Premi Enderroc, el millor artista en directe, és per Els Catarres. Has sentit que cantarem elles, les catarres pels seus princes, donar les gràcies a Música Global, a Èxits Manejament, a Vibra Comunicació, a tot l'equip que anem de gira dels Catarres, que entre tècnics de so, músics i res. I realment a tots vosaltres que esteu col·laborant amb que la cultura d'aquest país continuï més viva que mai. Visca Catalunya Lliure. I el Premi Enderroc, el millor artista revelació, és per Roba Estesa. Que no tornàvem a pujar, me cago en Déu. No cal dir res més, ja, no? Moltes gràcies! Bravo! El millor artista de l'any és per Manel. No ens esperàvem gens, ho dic molt en sèrio. Res, gràcies a tothom qui ens ha votat, gràcies a... no sé, gràcies a moltíssima gent, el Jay, que és la persona que ens va ajudar a gravar el disc, el nostre productor, gràcies a tot l'equip que ens acompanya, el Jordi, el Marc, el Santi, el Bernat, l'Adri...